Qui és el Sergi Bernal? Sembla que el coneixeu. És un coloment gran, no tan sols per la seva alçada, sinó per més coses. Molts el coneixeu, a ell i als seus treballs, però no sé si tots. Esmentaré uns quants. Fotògraf, geogràfic, documentalista, preocupat per mantenir viva la memòria dels més desfavorits, de les lluites dels moviments socials i populars. Ha fet diferents treballs sobre temes que els ha exposat a espais de Santa Coloma i a altres ciutats. El 2008 va als camps de refugiats saharauis i fa el treball La llarga nit del poble saharaui. El 2009 va ser guardonat al Festival de Fotoperiodisme Visa Off de Perpinyà, amb un projecte de fotografia sobre la Xina més rural. El 2014, amb joves de Santa Coloma, visita els camps de concentració nazi a Alemanya amb un projecte que era un lloc de memòria i drets humans. El 2010 continua el treball sobre les fosses dels desbaraguts de la Guerra Civil a Burgos i fotografia les fosses de la Pedraja. Va ser guardonat amb una beca al Fòrum Fotogràfic de Can Basté. Per ara va bé. Clatallot. A partir d'aquells moments, un nou projecte marcarà la seva trajectòria. Durant els propers anys, desenterrant el silenci, la vida i mort del mestre Antoni Benaigues, que per això estem aquí per fer la presentació. El projecte té una exposició fotogràfica que ha passat per més de 60 sales de diferents ciutats. Un llibre, Antoni Benaigues, el mestre que va prometre el mar, amb textos de Francesc Escribano, Francisco Ferrandis, Queralt Soler i fotografies del Sergi. Què és aquest? Algun ja el tindreu. Un documental, El retratista, amb l'Alberto Bugler. Bugler, que té un nom que s'escriu molt difícil i es pronuncia pitjor encara. Un altre llibre, El mar serà, de Sebastián Gertrudis i Sergi Bernal, més centrat a la tasca pedagògica del mestre. Tot això que em menta que hi ha aquí. 2 exposicions al Museu Marítim de Barcelona. Del 2018 guanya el Premi Ciutat de Barcelona 2019. Antoni Benaigues, el mestre que va prometre el mar. Una obra de teatre que continua representant-se a diferents llocs de l'Estat i que sembla ser que potser abans del final d'any vindrà a Santa Coloma. Un projecte de pel·lícula dirigida per Patricia Fons, protagonitzada per Enric Auquer i Laia Costa, que està prevista estrenar, ens acaben de dir aquí, pel desembre. Y el cómic La promesa d'Antoni Benaigues, el maestro que prometió el mar, que presentem avui. El Javier no ha pogut vindre, Javier Martínez Sancho, que és aquest, que si el compreu tots ja el teniu. El 2017, en Sergi, veí del barri gòtic, és convidat del festival Enfoca't, del Pati Llimona, centrada en la vida del barri. També fotografia la vida del barri gòtic durant la pandèmia del Covid i com els infants recuperen els espais. Fotografia el drama de les famílies desnonades. El 2022 fa un article d'investigació Los dos maestros, las camisas azules contra Antonio Benaigues, una web de la revista internacional de la Guerra Civil. El 2022 rep el Premi Individual Marta Mata per la feina constata de la recuperació de la memòria històrica del país, l'escola i els mestres. Més o menys serà així. Si no, si hi ha matisos que s'ho mirin tot això per aquí. Per què presento jo l'acte? Perquè en Sergi m'ho ha demanat i perquè considero que és el meu amic i perquè jo estic interessat en la memòria històrica. He gravat moltes persones i documentat lluites socials de la ciutat. El treball del Sergi m'ha motivat a difondre la seva feina. L'he seguit i gravat l'exposició de Montjuïc, a diferents exposicions de la ciutat, a Vibriesca, a Bañuelos de Bureba i a les Fosses de la Pedraja, que he anat diverses vegades a fer gravacions, que algunes les veureu aquí. Bueno, ja vaig acabant i així no m'enrotllo més, que hem vingut a veure el llibre. Una cosa que també volem fer avui
avui volem tenir un record per Sergio Mas. Company de mogudes, gran fotògraf i que recollia la història local i que ens va deixar l'any passat. De què va el vídeo que ara veurem primer? El vídeo és un recull de la feina feta aquests primers anys i ens ajuda a situar-nos en l'època i circumstàncies de la vida del mestre. El vaig gravar el 4 i 5 de maig del 2013, o sigui, ara fa 10 anys. O sigui, moltes d'aquestes coses ja han estat superades de llarg. El dissabte 4, a Briviesca, es va inaugurar l'exposició fotogràfica que veureu. Es va presentar el llibre a la intervenció de Sergi, el Francisco Echevarría, responsable dels treballs d'exhumació de la Pedraja, i Miguel Ángel Martínez, de l'agrupació de persones assassinades en los montes de la Pedraja. Era la primera vegada que a Briviesca es realitzava un acte públic sobre aquest tema. L'expectació va ser enorme, amb la sala totalment plena. Ja la veureu que estava a rebussar, i un tema tan delicat com era allà, perquè estaven los unos i los otros. I el diumenge 5 vam realitzar una visita a les fosses de la Pedraja i després a Banyuelos. Vam posar una placa a la porta de l'escola en record del mestre, Antoni Benaigues, i també va projectar part del documental El retratista. En tots els actes s'ha constat amb presència dels familiars de Benaigues, antics alumnes que encara viuen d'aquella època i tot això. Bueno, doncs jo ja no m'enrotllo més. Després del vídeo, en Sergi ens presentarà el còmic, el procés d'any d'investigació que hi ha darrere. O sigui que passem al vídeo. Gràcies. Això, ja vas a aquella persiana allà. Por la forma en la que aparecen las fosas, se llega a la conclusión de que era el lugar elegido premeditadamente para cometer los asesinatos y hacerlos desaparecer. Realment, en aquest vídeo poden veure dues coses molt importants. Una primera, doncs tota la feina que va fer en Josep Pitarque, fent de cronista de tota aquesta història que estava passant a Burgos en aquells moments, i una segona que han passat 10 anys però que jo he millorat. Bé, ara en sèrio. Moltes gràcies a tothom per estar avui aquí. Santa Coloma no vol oblidar aquestes històries i és important que no s'oblidin. Són històries que alguns diuen que són passades. Ho comentava, Santa Coloma no vol oblidar, perquè ens hem de preguntar què salvem del temps. El temps és com un incendi que ho crema tot i enrere queden moltes vivències que queden en alguna part del cervell, però que d'alguna manera el pas del temps fa que les arraconem. Hem d'intentar que històries com la del mestre Benaigues doncs no s'oblidin. Històries que parlen d'educació, que parlen de memòria, que parlen de república. I així va ser com jo vaig entrar en contacte amb aquesta història. No soc mestre, però m'agrada la fotografia, m'agrada explicar la fotografia, com tanta gent en aquesta ciutat, com l'Andreu, com el nostre company Sergio, que no està, i d'alguna manera és explicar històries que no són la nostra. I la fotografia dona la possibilitat d'entrar en vides que no són la nostra per explicar-les. I així va ser com de fa 13 anys em vaig plantar a Burgos amb una gran exhumació a les fosses de la Pedraja. I d'aquella exhumació jo m'hagués imaginat que d'aquella muntanya de restes que van sortir en aquella primera exhumació 104 represaliats, d'aquella muntanya de restes humanes sortís una història i un testimoni que em catapultaria cap a una escola. O sigui, d'un camp de mort, un testimoni va dir que el mestre del seu poble estava enterrat en aquella fossa, i d'aquí vam anar directament
a un telèfon. Doncs vam anar directament a una escola. I a partir d'aquesta història, de poder explicar la història a partir d'una escola, vam veure doncs, que podem explicar una història de vida i reconstruir la vida d'aquest mestre. Com deia el company Pitarque, d'aquesta història ho hem intentat explicar de moltes maneres, utilitzant mitjans d'expressió diferents. La fotografia va estar la primera exposició, diria que 2013 o 2014, a Torre Valldomina. Després vam passar diverses vegades al documental, una recordo molt emotiva al Teatre Segarra, amb molts estudiants. La novel·la, que també la vam presentar juntament amb els companys de la Sisqueta a la biblioteca de Singarlín. I avui venim amb la promesa. Venim amb la promesa que és un còmic. És una altra manera d'explicar aquesta història, perquè tant la novel·la com el cinema com el còmic ens permeten recrear moments que ja no existeixen, recrear moments que són impossibles que tornin a passar, però a partir d'artistes com el Javier Martínez Sancho, doncs ens han permès ficcionar el que podia arribar a haver passat en aquella escola, perquè en aquella escola tenim unes coses molt importants que guardava la família, que són els quadernets. Uns quadernets que regularment imprimia la impremta d'aquella escola, una impremta com la que tenim tot just darrere i a la parada, i que feien aquests quadernets que explicaven el seu dia a dia, on uns nens d'un poble sense carretera, sense aigua corrent, sense telèfon, tenien una escola, un mestre que els escoltava i un mestre que creia en ells, que feien aquells quaderns. Totes les històries, totes les fantasies, totes les pors dels alumnes signats en majúscula. No és una manera brutal d'empoderar les criatures? Una escola, un poble, on la gran majoria de la població era analfabeta, però la seva escola, sense carretera, feia aquests quadernets que anaven a diferents escoles que utilitzaven la tècnica Frené, que anaven a Palma de Mallorca, que anaven a Osca, que anaven a molts pobles de Catalunya, però inclús anaven a la República Argentina o a Cuba. És una cosa increïble, de la mà d'un mestre que estava dins d'una cooperativa de mestres. Però recordo que després de saber la història d'en Benages, a partir del testimoni que va passar a peu de fossa, el primer que vaig fer, les segones coses que vaig fer va ser anar a visitar la família Benages. La família Benages conservava els quadernets amb una petita capsa de cartró, i entre ells havia aquest, el mar, la visión de unos niños que no l'han visto nunca. Era un dels quaderns que més destacaven per la poesia que hi havia dins, però sobretot també per lo que deia. Era tot una promesa. Y una nena que es deia Lucía Carranza deia: el mar será muy grande, muy ancho y muy hondo. La gente vaya a bañarse. Yo no he visto nunca el mar. El maestro dice que iremos a bañarnos. Yo digo que no voy a ir porque tengo miedo de que me voy a ahogar. És una història infantil que no sap si és veritat, si és mentida. La família ens diu que sí, que estaven preparant per aquell juliol del 36 la casa que tenen a Mont-roig al Camp, perquè fessin aquella excursió. Ens ho diu algun exalumne que ja és mort, però d'alguna manera és una promesa que és creure, jo crec en tu, un mestre que et dona la paraula, que t'escolta, però que també et dona la impremta, i fa que 85 anys després estiguem a Santa Coloma, un munt de gent de diferents edats, parlant d'aquestes criatures i llegint el text de la Lucía Carranza, o ara el que deia la Soledad Palacios, i que explica molt bé com era aquesta tècnica educativa que donava la paraula al nen. El mar será muy grande, yo no lo he visto nunca, también será muy hondo y muy largo. Mi hermano dice que lo ha visto en Pamplona cuando estaba en el servicio y que había gente bañándose.
un hombre tenía cuidado de que no se ahogasen. A uno lo sacó porque se ahogaba. El mar estará muy claro, porque si no es una tontada que quieran bañarse. Luego mi hermano ha dicho al maestro que él no ha visto nunca el mar, porque Pamplona no lo tiene. Soledad Palacios. És una història que sí, és còmica, però ocupa 3 pàgines. L'economia dels anys 30 i a la dita de que passes más hambre que un maestro d'escuela era verídica. Però el cas de que aquesta nena, per explicar que el mar està en Pamplona i que després el seu germà ha dit que no, van ocupar 3 pàgines. O sigui, d'alguna manera és important el que tu diguis, no et corregiré, no et posaré les orelles de burro dient que Pamplona no tiene mar, ho imprimiràs, perquè aquesta tècnica que volia portar el progrés, l'esperança en aquells pobles com el que eren els mestres de la República, era la idea de la criatura. En aquests quadernets, que en un principi poden ser coses de nens, però els nens començaven a escriure qui era el més jove del poble, qui era el més vell, però després escrivien qui era el més ric i qui era el més pobre, i després el venia el per què. O sigui, d'alguna manera fer els ciutadans lliures, els ciutadans de la futura república o de la república que acabava de néixer l'any 31. Aquests mestres eren la punta de la llança de l'Estat per fer un país modern i de progrés on els ciutadans no fossin súbdits, sinó que fossin persones racionals i crítiques, que diguessin jo tinc el pitjor tros de terra perquè la meva família sempre ha estat pobra, i en canvi tu tens una trilladora perquè sempre ha estat uns cacics. I d'alguna manera era això el que els feia tan por als totalitarismes, que les criatures, els joves, els adults es facin preguntes i al final acabin dient per què. Aquesta història m'ha fet viatjar. Hem arribat fins a Mèxic, on hi havia una escola com aquesta que utilitzava impremta Frené, que utilitzava text lliure, i en la primera pàgina del quadernet, que es deia Xochitl, que significa flor, doncs hi havia una dedicatòria. Aquell quadernet d'aquella escola de Sant Andrés de Tuxtla li dedicava aquell quadernet a Celestín Frené, com l'impulsor de la tècnica educativa de la impremta a l'escola, a José de Tapia, com la persona que havia posat en pràctica la tècnica a l'estat espanyol, i després a l'Antoni Benages, per ser la primera víctima. Clar, jo vaig dir, hòstia, com és possible? Hem de viatjar 12.000 quilòmetres per trobar un homenatge que li fa una escola. Fins aquell moment era un autèntic desconegut l'Antoni Benages, però havíem de viatjar 12.000 quilòmetres per trobar un petit homenatge senzill a una escola mexicana de Veracruz. I en canvi, qualsevol investigador, aquest és el meu, quan qualsevol investigador anava a l'Arxiu General de l'Administració en Alcalá de Henares, on estan totes les fitxes dels mestres, hi havia un document que deia: el alcalde, cura, párroco y vecinos dicen que la conducta de este maestro es antisocial, antipatriótica y mal vista por todo el mundo. O sigui, qualsevol persona que anés a un arxiu oficial es trobava que en Benages doncs havia estat un mal mestre i per això l'havien fet fora de mestre, no deia res més. I havien de viatjar doncs 12.000 quilòmetres per trobar aquest homenatge. D'alguna manera és la història oficial. Qui escriu la història oficial? Què passa contra aquelles persones que van a contracorrent? Aquella gent que fa pedagogia, renovació pedagògica, que intenta explorar nous canals en l'educació a través de la impremta, a través del text lliure, del dibuix lliure. Què els hi passa? La música. Posar-los música. Què els hi passa a tots aquests mestres que moltes vegades intenten innovar? Nosaltres hem intentat recuperar aquesta història fent molts treballs. L'Antoni Benages era un, d'aquella fossa van sortir 104 i després 35 més. Vaig trobar l'Antoni Benages a peu de fossa pel fet i vam intentar recuperar la seva història.
Ara en breu s'ha gravat ja una pel·lícula, setembre-octubre 2022, i a l'octubre 2023 probablement ja es presenti. Però d'alguna manera és com la història, la memòria, allò que ens han dit que no havia existit, tota aquesta gent que d'alguna manera al seu moment van intentar lluitar i van lluitar per fer un país de futur i de progrés i de justícia social. Doncs com d'alguna manera tanta aquesta gent encara estan en fosses comunes i ha de ser moltes vegades la societat civil que tirem del fil per rescatar aquestes històries. Hi havia un altre nom en el quadernet de Mèxic, hi havia un altre nom que era José de Tapia. José de Tapia també és un mestre freinetià. Aquest va tenir la sort d'exiliar-se a Mèxic i en José de Tapia va estar a Santa Coloma. José de Tapia va estar a l'escola de lo que havia estat Santa Coloma de Gramenet, que ara és el Bon Pastor, i havia estat a l'escola Bonaventura Carles Aribau. Ara havia estat, quan el franquisme l'havien canviat el nom a Cristóbal Colón, i ara és un espai de jardineria. Jo llanço intentar recuperar, intentar fer-nos aquest mestre també de Santa Coloma i que d'alguna manera pugui explicar una mica la seva història, perquè també és un mestre exiliat que va posar en pràctica la tècnica Frené. Existeixen 2 o 3 quadernets que parlen les criatures. Nosaltres som d'una escola de Santa Coloma de Gramenet. El nostre quadernet es dirà Vilabasós perquè vivim a les cases barates, però a nosaltres no ens agrada el nom de cases barates i li volem dir Vilabasós. Doncs aquests quadernets estan a la Casa L'Ardiaca i jo penso que Santa Coloma els hauria de tenir perquè formen part de Santa Coloma i s'han de recuperar les històries d'aquests mestres a contracorrent que se la van jugar, van acabar exiliats, van acabar represaliats, i és important doncs, que tinguem saber qui val la pena i saber no oblidar aquests mestres doncs, que ens han intentat educar d'una manera diferent i el feixisme doncs, els ha esclatat. Aquest és el mestre Antoni Benages, la foto de grup que conservava la família. La fotografia és aquella prova irrefutable, o fins ara era aquella prova irrefutable que això havia passat. Ara una intel·ligència artificial doncs, sorgeixen més dubtes. La recreació, la imprenta de Bañuelos de Bureba, al paso del retratista. I el procés de creació. Aquest és l'Eladio Díez, un dels últims exalumnes en vida. L'escola. Vam iniciar aquest còmic, no us hi diré perquè si no seria un gran spoiler, però intentem recrear el que era aquella escola i la vida en aquella escola. Aquí tenim a la part del dibuix, són els esbossos que es fan primer abans de fer les còpies originals, i després tot el guió i el que surt dins dels textos surten amb un text, amb un arxiu de Word. Sempre hi ha correccions. I inclús després van haver moltes més correccions, perquè inicialment per fer aquest còmic doncs havíem pensat no sé, eren 156 pàgines, la Cristina vam haver de reduir gairebé en 30 o 40 pàgines i les vam la Cristina forma part de l'editorial Blume i ens ha ajudat sempre moltíssim i part d'aquest treball també és seu, i aquí surt que moltes vegades un esbós primer doncs té diferents de fases de creació. Les fases primeres de creació doncs eren a partir de fotografies que havia fet de la fossa i ell després ho dibuixava tot. I també és el que la portada, tot el procés de fer la portada, que la coberta és molt important a l'hora de presentar un treball.
Vam intentar fer tot el trajecte des de Mont-roig al Camp fins a Banyuelos, els camps de Castella amb la foto del mar i la foto de grup. Són Descartes. Aquesta és una de les primeres que vam començar a perfilar fins que al final va sortir aquesta. Ens va agradar a tots, amb la franja, així que evocava un toque republicà. Mercès per la vostra atenció, colomencs, i espero que us agradi aquest còmic. Gràcies. Tanquem? Bueno, doncs moltes gràcies a tots i totes per haver vingut i ens trobem al carrer.